quan comencem un nou any, no sé si us passa a vosaltres, un dels principals propòsits que ens marquem habitualment és llegir més. Bueno, almenys jo ho faig. Però i escriure? Per què no ens animem a agafar la ploma i fer de Jane Austen o bé de Xavier Bosch? Sempre hem de saber trobar, no?, el nostre estil i també buscar el millor moment. I què me'n dieu? Tampoc ens podem oblidar d'aquell moment en què ets davant d'un foli en blanc i no surt absolutament res. Per més que ho intentes, que et passa el temps, les paraules no surten, les muses ja no ens inspiren, està claríssim, estem davant de la síndrome del foli en blanc. I què podem fer per superar-ho? Doncs no us perdeu, perquè en els propers minuts la Carla Gràcia, escriptora, doctora en escriptura creativa, professora de la Universitat Internacional de Catalunya, ens dona aquells consells per perdre la por a escriure. Carla Gràcia, bon dia. Bon dia, Mercè. Moltes gràcies per convidar-me a Ràdio Estel, que sempre us tinc molt present. I nosaltres a tu, Carla, i nosaltres a tu. Clar, Carla, per tots aquells oients que encara no et coneguin, nosaltres sabem que després d'estar vivint a França, Anglaterra, als Estats Units, no?, vas emprendre aquella aventura de fer la volta al món, va ser en aquest viatge on tu vas descobrir aquesta vocació, no?, per l'ofici d'escriure, i després de publicar diversos llibres d'assaig, el 2014 doncs, vas publicar la teva primera novel·la, que són els 7 dies de Gràcia, no?, que va ser traduïda a l'italià, al polonès. I des d'aquell moment doncs, has publicat L'Abisme, que és una novel·la per adults, Contem la revolta, un àlbum il·lustrat per infants. També ara et fem aquesta presentació, Carla, degudíssima. Sí. Ets professora d'escriptura al Laboratori de Lletres i professora associada a la Universitat Internacional de Catalunya, la UIC, on també imparteixes aquestes classes de comunicació escrita i escriptura creativa. I, per cert, el 17 de febrer surt aquest En recordaran, que és una traducció al català de They Will Remember Us, que és la novel·la que has escrit en anglès, i a principis de febrer també en surt una altra, Amb ulls de dona, una bioficció sobre la Mercè Pàniker. Clar, tot això jo ho explico perquè la Carla podríem dir que és una fàbrica de fer llibres. I llavors, home, no tant, perquè ja m'agradaria tenir el ritme de molts altres escriptors. Jo la veritat és que sóc d'escriure amb temps, que trigo els meus anys a escriure cada un dels meus llibres, però sí que sempre tinc algun llibre al cap i algun llibre a les mans. I a part, Carla, estic convençuda que tu ets una d'aquelles persones que gaudeixes, no?, en aquest procés, no?, d'escriure un llibre. Per això avui doncs et volem fer algunes preguntes, perquè doncs a nosaltres dèiem això, no?, que hem començat l'any i un dels grans reptes també és això, quan estàs davant de l'ordinador o davant d'un paper i dius, mare meva, i jo com m'inspiro, no? Però anem a pam, si et sembla, perquè dèiem que tu vas fer aquest viatge pel món, no? Vas descobrir, en el teu cas, que escriure per tu és viure. Com va ser això, no? Com va ser aquest canvi, Carla? Doncs la veritat és que va ser molt progressiu. Jo de petita escrivia, però com que sóc dislèxica, a mi de petita em deien, Carla, dedica't al que vulguis, menys a escriure. Ostres, Carla, però això, o sigui, jo no ho sabia. Sí. O sigui, et van diagnosticar aquest trastorn, no? No em van diagnosticar perquè eren uns altres anys. Clar. I en aquell moment no es diagnosticava, i llavors el que 3 professors meus al llarg de la meva vida em van dir, sí, ets molt intel·ligent, fes el que vulguis, menys escriure, perquè doncs, llegeixes més a poc, perquè fas faltes, perquè les persones amb dislèxia tenim una manera de captar les paraules, de captar el raonament diferent. I això no es va diagnosticar, i jo en aquell moment doncs, vaig pensar, doncs em dedicaré al que sigui menys això. No m'ho vaig ni plantejar. Però sí que creava mons des de molt petita. Per mi l'escriptura, més que l'escriptura, la creació de mons, era una manera de viure en aquest món. Jo sóc una persona molt sensible i em costava molt digerir coses que veia al meu entorn, que passaven, i com les digeria? Doncs escrivint el meu diari, escrivint altres mons o imaginant-me que la vida podia ser una altra cosa o que jo podia anar a viatjar en un altre planeta o amb certs extraordinaris. Clar. I jo crec que això és important. A vegades pensem que escriure és escriure una frase amb correcció, que ho és i que és importantíssim, però això és el més fàcil d'escriure. És a dir, jo els dic als meus alumnes a la UIC, els dic, escolteu, és que no fer faltes és el més fàcil. Tu et memoritzes les 4 paraules que sempre escrius malament i això ja ho tens. El més difícil és què expliques. Yeah.
no? Si tu tens això, si tu tens la capacitat d'imaginar, vas pel carrer i dius, ostres, aquest home que va amb una maleta, què hi deu portar dins? I si porta secrets inconfessables? I si porta... no? Si tens la capacitat d'imaginar, la resta és posar-s'hi. I també dius que em fa molta gràcia, Carla, que escriure és com fer un trencaclosques, no? Com funciona això, no? És aquestes idees que tu tens i després han d'encaixar bé. Sí, i a més, és com presentes aquest trencaclosques, no? En el lector, perquè tu pots ser que has arribat, t'ha vingut la imatge d'un home confessant un crim, no? Però no comences així el llibre. Tu comences, a partir d'aquí tens aquest imaginari, llavors vas estirant del fil i vas entenent la història. I un cop tens la història, pots decidir explicar-li al lector així o fer un trencaclosques amb les peces i anar-li donant passeta a passeta i que et vagi seguint fins al final, no? I això és molt divertit. Jo tinc, doncs, el meu estudi sempre ple de taules, de petites pissarres on vaig apuntant les estructures de les meves històries. I aquest procés és realment divertit, perquè tu tens tota la informació i el lector no? I llavors vas donant-li quan tu creus que ho va necessitant per generar aquesta tensió fins al final. Escolta, i ara que ho dèiem, quan les muses, Carla, no arriben a visitar-te i la inspiració, això no apareix, no hi ha manera ni buscar-la. Clar, estem parlant de la síndrome del foli en blanc. Què podem fer, Carla, per trencar aquesta síndrome tan temuda? Aquesta síndrome bàsicament ve del perfeccionisme, de veus que tenim dins nostre que ens diuen no ho farem prou bé, hem de fer-ho millor, aquesta frase no serveix, aquesta idea no és prou bona. I és com un pare crític que tenim dins nostre i que constantment ens està bloquejant. Llavors, el principal consell és escriu algo que sigui molt dolent. És a dir, no importa, que sigui terrible, tu comença. I llavors, potser a la segona o tercera pàgina sortirà alguna cosa bona. No et preocupis per la primera, perquè hem de tirar moltes coses, no? I potser sí que funciona. Crec que aquest és el millor consell que puc donar a algú que té aquest síndrome. Treure's aquest perfeccionisme, dir-li a aquest pare crític, d'acord, t'escoltaré més tard quan hagi de revisar el text, ara no, perquè estic creant, ara és un moment sensible, i simplement vaig escriure el que em ve de gust, el primer. I a vegades, una bona manera de començar és fer exercicis creatius que limitin la creativitat. Nosaltres pensem que la creativitat ve de la llibertat, i no és així. La llibertat, a vegades, ens bloqueja la creativitat, perquè és com si et posessin una habitació amb tantíssimes joguines que no saps de què jugar, no? O et posen en una habitació moltes hores amb una joguina. Segur que li trauràs el màxim profit. Doncs és una mica el mateix, la creativitat. Wow. Llavors, per exemple, un exemple pot ser, si tu vas a Viquipèdia, pots clicar a una figura que és random, que et surt una pàgina dins de Viquipèdia random, és a dir, una que no has escollit, no? Llavors jo, per exemple, els faig aquest exercici als meus alumnes, que cliquin i els hi surt una illa de Tonga. Val? Llavors, allà han de fer un escrit sobre allò, o en allà, o que surti allò. Llavors, clar, no és el que havies pensat, no és aquell problema que et preocupava tant, que et portaves tota l'estona al cap, sinó que és una cosa diferent i això et motiva a anar més enllà en la creativitat. Aquest és un exemple. Val. I, Carla, llavors com podem saber quines idees, no? Ara ens imaginem amb aquest exemple que ens has posat d'abans, d'aquest quarto de jugar, aquesta habitació de jugar, no? I veiem moltes joguines. Com podem saber quines idees valen la pena i quines no, no? Aquesta és una gran pregunta, Mercè. La veritat és que les idees s'han de posar a prova, perquè nosaltres a vegades ens les estimem molt i no tenen per què ser les millors. Vindria a ser una mica com el primer nòvio, no? El primer nòvio et penses que és el millor i que serà per tota la vida, i no té per què ser així. Segurament si els teus pares parlessin del primer nòvio seria com, ui, sort que no vas quedar-te amb aquesta persona, perquè segurament no series tan feliç, no? Doncs en les idees ve a ser una mica el mateix. Has de posar-les a prova. Com les poses a prova? Doncs parlant-ne d'elles.
no tingueu por a compartir idees. Us les poden robar? Sí, però ja en tindreu d'altres. I segurament si us les roben és que eren boníssimes. Però no, és poc probable que algú us robi la idea, a més desenvolupi tota una novel·la i a més la vengui. Això és molt complicat. Llavors, compartiu idees amb persones de confiança i a veure què us diuen. Quina cara posen. No només us compartiu amb la vostra mare, que segur que ho trobarà tot fantàstic. Compartiu amb gent que no sempre pensi igual que vosaltres. I això és el que us donarà una mica la sensació de si és o no és una bona idea. I l'altre és el pas del temps, igual com les parelles. Pot ser una bona relació per una nit, pot ser una bona relació per molt temps. Una novel·la s'escriu en molt temps, no s'escriu en una nit. Per tant, necessites que sigui una idea que aguanti, que t'interessi un dia i un altre i un altre i un altre. Clar, Carla, perquè ara nosaltres ho dèiem, no? Ara et deies tu, una novel·la no s'escriu, no?, en una nit, bueno, feies com aquest exemple, no? Perquè ens puguem fer una idea, perquè escriure un llibre, clar, òbviament no és el mateix que escriure un guió, que nosaltres estem avasats, o escriure qualsevol cosa, perquè ho tinguem clar. Què implica escriure un llibre, no? Doncs mireu, per exemple, Ens recordaran, que és la propera novel·la que trec ara aquest 17 de febrer, m'ha portat 4 anys escriure-la. Llavors, l'Abisme van ser 5 anys. Jo escric amb una mitja d'això, no?, d'uns 3-4 anys un llibre. Que entenguem escriure com tot el procés. Des del moment en què comences a tenir les idees, comences a sentir els personatges, comences a escriure aquestes idees en una llibreta, comences a recopilar informació i mentrestant pots estar corregint una altra novel·la, no? Potser. Vull dir que es poden anar compaginant aquests moments, però necessites aquest procés intern per entendre què estàs escrivint i començar-ho a escriure. I no el pots fer molt ràpid. Si fas molt ràpid aquest procés és quan les històries els hi fa falta solidesa. Hi ha escriptors que han dit aquesta novel·la la vaig escriure en 3 setmanes, però és probable que potser l'escriguissin en 3 setmanes però la portessin incubant dins seu 30 anys. Ja. No, i ara que parlaves dels personatges, per exemple, perquè ara em sembla tot com molt curiós, no? Estem jugant en el camp de la creativitat, de la llibertat que ens deies tu, però, clar, com ens podem enamorar d'ells i dir, com els podem fer reals, els personatges? Perquè també deu tenir com el seu procés, no?, de creació. Clar, totalment. A vegades volem ser originals, volem ser únics, volem fer una cosa que no ha fet ningú i pensem que això ho farem amb un personatge que serà tan diferent de tots i no. I és mentida, això, perquè els nostres referents sempre són nosaltres mateixos i el nostre entorn. Fins i tot, jo que escric novel·la històrica també, fins i tot si me'n vaig, Ens recordaran, és la història dels escriptors Goethe i Schiller i les dones que els van fer possible, del 1700. Fins i tot si me'n vaig allà, del que estic parlant és d'allò que a mi em resulta conflictiu, com per exemple com viure de l'art, com les dones han quedat silenciades, com algunes preguntes que jo em faig constantment, no? Llavors, no vulguem fugir. Quina és la millor manera per crear personatges? El nostre entorn. Jo sempre recomano, queda amb els amics i calla. Calla, escolta'ls, observa'ls, el peu que es mou massa ràpid, el tic amb l'ull, què parlen, no? Tu vas a un sopar amb els teus amics, per exemple, aquest cap de setmana, potser, Mercè, hauràs quedat amb els teus amics. Llavors tu vas a un sopar i sempre passa igual, no? Arribes i hi ha un que diu, però això, Mercè, com ho pagarem? Ho dividirem? O cadascú es pagarà el seu, o ho paguem tot i després algú t'ho paga, no? Sempre hi ha un que està interessat en això. Sempre. Després hi ha l'altre que se t'acosta, et comença a acariciar l'esquena i Mercè, com et trobes? Ai, he patit per tu, que és com la persona més emocional, no? Llavors, cadascú té maneres de veure la vida, d'entendre-la i s'expressa de maneres diferents. Si ets capaç d'observar en lloc d'estar només ficat en tu mateix,
això són grans personatges. I són els millors personatges, perquè quins personatges interessen al lector? Els que són com ell o com ella, no? Els que tenen debilitat i tenen moments boníssims, que són que intenten ser bones persones però a vegades no se n'en surten, o que són maquiavèlics però en el fons els agradaria ser bons, una mica com tots nosaltres, no? Aquestes llums i ombres del ser humà. Saps què passa? I això ho tenim no, en Carla, nosaltres. a mi, tu ja saps una mica com soc, però d'alguna manera, si jo estic en un sopar i estic callada, em diran, ja vindrà l'emocional i em diré, què et passa, no, Mercè? Com a observadora de la realitat. Dit això, va, ràpidament et vull fer dues preguntes, sobretot per aquests oients que tinguin ganes de començar a escriure. Per cert, us recomano que feu una ullada a l'Instagram de la Carla Gràcia, perquè allà trobareu, Carla, de fet, ens vas donant bons consells per això, no? Aquestes preguntes que t'estem fent ara, no? Com podem escriure al principi d'un llibre. Tot això tu les vas responent i són uns vídeos superil·lustratius. Va, aquells trucs, Carla, que dius, per continuar escrivint en aquell punt que jo entenc en la producció d'una novel·la, que dius, és que estic totalment decaigut, jo vull deixar la novel·la, ho deixo aquí. Quins són els principals trucs que ens donaries en aquests moments crítics, no?, per un escriptor? Doncs mireu, quan jo em trobo en un moment així, hi ha dos tipus de moments o de grans crisis. Una és quan no saps què passa després, que llavors és com un garbuix que saps que necessites tirar endavant perquè tens els personatges i la història molt ficada, però no saps com avançarà. En aquests moments el millor que pots fer és anar a passejar o fer-te una banyera o relaxar-te d'alguna manera, perquè ho tens tot al cap i simplement has de baixar la tensió perquè flueixin les connexions i les idees que ho desencadenen, no? Llavors, amb això és el més important. Quan la crisi ve de no sé si això que estic escrivint val la pena, això és ego, això és inseguretat. Llavors, aquí la millor recomanació és: si tu has perdut interès en la teva història, deixa-la en un calaix, no passa res, no hi ha pressa, el món de l'escriptura és molt lent, pots continuar amb una altra història i després aquesta agafar-la més endavant. Goethe va escriure Faust en 30 anys, per tant, no hi ha problema, i va fer moltes coses entremig, cap problema. Si ve de, és que vull tenir èxit, no sé si en tindré, és inseguretat, vés al psicòleg. És el millor que pots fer, perquè si no, no te n'en sortiràs. I deixa't de catúfols i posa't a escriure, no? El Murakami ho diu molt clar. Escriure és com anar a córrer cada matí. I quan plou, jo segueixo sortint a córrer. Doncs quan plou, que és això de jo no sé si això que estic escrivint tindrà tant èxit, és igual, no escrius per l'èxit que tindrà, escrius perquè t'agrada escriure. Perquè si no, no escriuries. Totalment. Per tant, segueix. I Carla, ja per acabar, un consell que ningú mai et va donar. Un consell que ningú em va donar, que jo porto molt incorporat, i un consell que ningú em va donar i que l'he après a força. Un consell que porto molt incorporat, que ningú m'ha donat i que és el millor consell que puc donar, és sigues agraït. Escriure un llibre suposa l'energia no només teva, sinó de tot el teu entorn, de gent que creu en tu, de gent que et segueix dient està molt bé el que es fas, vinga, segueix, de gent que t'ajudarà, et donarà un petit contacte, et publicarà, faran l'esforç. Tot això, agraeixo-ho, perquè sense això no arribaries a fer el que fas. Un consell que mai ningú m'ha donat i que ho hagués agraït d'entrada: el món editorial és com qualsevol indústria i el que vol és vendre. Ser escriptor és crear mons, però també és vendre els teus llibres i també és la relació amb el teu públic i la relació amb tot aquest món industrial que no és només un cor. Jo m'hi vaig acostar només amb el cor a la mà i no, i és una indústria, no? Llavors, penseu-vos a vosaltres mateixos com a escriptors, que ve a ser com una marca, com algú que ven també un producte, no? I penseu així si voleu viure.
Carla Gràcia, moltes gràcies. Escriptora, doctora en escriptura creativa i professora de la Universitat Internacional de Catalunya. Gràcies per haver estat amb nosaltres, Carla. Estarem molt pendents aquest 17 de febrer amb aquest nou llibre En recordaran, que és aquesta traducció al català del They Will Remember Us, que és la novel·la que vas escriure en anglès i que a principis, no? I que ara surt en català. I també una altra novel·la, que és això, és que us ho estava explicant. La Carla és una fàbrica de novel·les, també surt a Ulls de Dona. Estarem molt pendents, que és una bioficció sobre la Mercè Pàniker. Moltes gràcies, Mercè. Gràcies per al programa i per escoltar aquestes idees, no? de voler ser escriptor de tanta gent que m'escriu cada dia, que volen posar llum a les seves idees. Doncs esperem que així sigui, Carla, i que també haguem motivat els nostres oients a començar a escriure. Que vagi molt bé. Gràcies. Un molt bon dia.